Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Avui us parlaré d'una aplicació aquí a Suècia que s'ha fet imprescindible per a mi. Una que ens permet rebre correu, inclús correu certificat, en el mòbil. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Abans de tot, demanar disculpes perquè avui porto una miqueta bastant d'al·lèrgia i cosa que quan estava a Catalunya tenia al·lèrgia al gener-febrer, que és perquè sóc una mica al·lèrgic al xiprés, i és quan la temporada de gener-febrer, normalment quan es tenen aquestes al·lèrgies, al xiprés i derivats, aquí a Suècia, de vegades, no és gaire sovint, però aquest any es veu que m'ha tocat, em ve l'al·lèrgia, doncs ara, al mes de maig, juny. Estem a Suècia, el clima és diferent, la temperatura és diferent i les plantes tenen doncs, el seu procés una miqueta també diferent. Bé, no m'enrotllo més i en aquest podcast us he parlat algunes vegades doncs, d'aplicacions que fem servir. Per exemple, t'he explicat doncs, l'aplicació de BankID, que ens permet identificar-nos a un munt de llocs. També t'he parlat de Swish, que ens permet doncs, fer pagaments des de persona a persona, des de mòbil a mòbil, o des de mòbil a empresa inclús, no fa falta que sigui un telèfon, perquè això l'utilitza molta gent, inclús moltes empreses i botigues i comerços, a part de particulars, encara que no tinguin negoci. I avui et parlaré d'una altra aplicació que és indispensable. És una aplicació que es diu Kibra, amb cada quilo i B baixa, Kibra. Per resumir-ho molt, és una bústia digital gratuïta doncs, que ens permet rebre i gestionar documents importants com factures, nòmines, rebuts i, sobretot, correspondència d'autoritats i empreses. I em refereixo, per exemple, a correus certificats. Jo l'última vegada que vaig rebre un correu certificat aquí a Suècia em sembla que el 2010-2011, però a partir del 2011 quan vaig començar a tenir Kibra, ara no sé exactament quan, però fa bastant de temps. L'empresa va ser fundada l'any 2011 a Estocolm i doncs, va néixer com una alternativa digital al correu postal tradicional i aquí ha anat oferint doncs, una sèrie de serveis i s'ha transformat ara, avui en dia, en una plataforma completa per a la gestió de documents importants. Com funciona? Doncs bé, un cop et registres i t'identifiques doncs, amb BankID, que és aquesta aplicació que també és fantàstica, doncs comences ja a rebre documents digitals de més de 50.000 entitats. Després en parlaré quines entitats són. I, per exemple, amb Kibra pots pagar factures. Reps una factura, jo, per exemple, ho faig, rebo la factura, per exemple, de l'oficina que s'encarrega de gestionar els peatges per entrar a Estocolm, que és Trafikverket, que és l'oficina de tràfic, i pago les factures directament des de l'aplicació. Es connecta amb la web. No es connecta amb la web, sinó que directament ho fa internament, contacta amb el meu banc directament i faig el pagament amb un parell de pulsacions al telèfon. Després puc rebre rebuts digitals de comptes d'establiments com per exemple Jula, Ollens, hi ha diverses i cada vegada n'hi ha més, cada vegada hi ha més botigues que es van apuntant, que si tens un registre, estàs registrat, com que registres a través també del teu número personal, tot està connectat. Després també reps les nòmines digitals. Jo no, en aquest cas, perquè l'empresa no està connectada a Kibra, però, per exemple, en Chat sí que rep les nòmines digitals. Jo les rebo a través d'una altra aplicació, que també és molt important, ja en parlarem un altre dia, que es diu Fornox, però ara de moment ho deixem amb Kibra. Després també tens notificacions de sol·licituds d'informes de crèdit. Això què és? Doncs, per exemple, si demanes un crèdit, doncs aquesta empresa demana informació a diverses empreses, a bancs, etc., per donar-los un informe de com tens el crèdit. I aquesta informació tu també la reps, és a dir, et diuen qui ha sol·licitat informació,
quina empresa o quina institució o qui sigui, qui ha demanat la sol·licitació i després et posa quina informació li han donat. Això també ho reps a través de Quibra. I també, com he dit, rebre cites mèdiques, no ho he dit, però com he dit, certificats digitalment i ara sí, cites mèdiques. Per exemple, tens una cita mèdica amb el metge, doncs també pots rebre a través de Quibra. Com he dit, l'accés es fa mitjançant BankID, hi ha xifratge de dades i ara, des de fa molt poc, doncs hi ha una opció que permet compartir la teva bústia virtual amb una altra persona. D'aquesta manera, l'altra persona, si per exemple tu no pots accedir per qualsevol cosa, des de que, no sé, estàs malalt o t'has oblidat i no tens el telèfon t'has oblidat de fer un pagament i no tens el teu telèfon a prop, doncs pots trucar a la teva parella o, per exemple, la teva parella només, doncs a la persona que li cedeixes el dret de poder entrar a la teva bústia, doncs de poder fer el pagament. O, si ho pensem molt negativament, doncs quan una persona doncs mor, doncs sé, desgraciadament, sé perfectament que és pot resultar molt complicat doncs fer tasques, sobretot a les primeres setmanes, inclús els primers mesos, és bastant complicat el tema de papers, pagaments, etc. I això facilita molt doncs, el que una altra persona pugui tenir accés i pugui, sobretot, pagar doncs, les factures que un pot rebre o notificacions que un pot rebre a través d'aquesta aplicació. Es diu Quibra, té més de 6 milions d'usuaris, que representa més de la meitat de la població adulta a Suècia. Hi ha 50.000, com he dit, 50.000 entitats emissores, com per exemple d'autoritats públiques i agències governamentals. Tenim Skatteverket, que és l'agència tributària sueca, tenim Pensionsmyndigheten, que és l'agència de pensions, tenim Transportstyrelsen, que és, com he dit, l'agència de transport, Arbeidsformidlingen, que és el servei públic d'ocupació, totes les comunes i totes les regions, és a dir, regions i municipis, també estan connectats, on també poden enviar documentació i correspondència oficial a través de Quibra. També empreses privades, com està, per exemple, i també institucions financeres com ICA Banken, Skandia, Folksam, Vattenfall, que és una empresa energètica, Folksam és una companyia d'assegurances, Skandia és empresa d'assegurances i serveis financers i ICA Banken és un banc que està associat a la cadena de supermercats ICA. Hi ha moltes més empreses. I també serveis i funcionalitats com he dit, rebuts digitals, pagament de factures, nòmines digitals, notificacions de crèdit i cites mèdiques. Ja veus, una aplicació fantàstica. Fa qüestió d'un parell d'anys li va sortir una competència que van rebre la notificació i et deien que si t'instal·laves l'aplicació, que era nova, un servei nou, doncs et convidaven a un menú, a una espècie d'hamburgueseria sueca molt famosa aquí. I ho vam aprofitar, però un cop vam treure aquest menú gratis, tant el xat com jo, doncs seguim amb Quibra, perquè no només és la primera, sinó que té unes funcionalitats molt, molt interessants. Doncs molt bé, fins aquí aquest capítol i moltíssimes gràcies per acompanyar-me, per fer-me companyia en aquest temps i ens escoltem ben aviat. Adéu!